Tenía una pareja que era VIH positiva y cada X tiempo me hacía la prueba del VIH, iba dando negativo. Fa uns més de 20 anys, a principis dels 90, recordo que vaig acompanyar un amic a fer-se la prova del VIH perquè estava molt preocupat, havia tingut pràctiques de risc, i jo fins a llavors el tema del VIH, de la sida, ho veia una cosa molt llunyana, no? Sí que es cierto que también me fui relajando y finalmente tuve prácticas de riesgo. A partir de llavors, bueno, vaig acompanyar i ja que estava amb ell, vaig decidir jo fer-me també la prova, no? Va ser una cosa molt curiosa, doncs, que a ell li va sortir la prova negativa i a mi em va sortir positiu, no? Hasta que un día tuve un resultado positivo en anticuerpos a VIH. O sea que hubo una transmisión a través de relaciones sexuales. Básicamente así fue como descubrí que tenía VIH. Sabia que podia ser seropositiu i ho portava bastant malament, estava bastant traumatitzat davant d'aquesta possibilitat, no? Em feia més por l'estigma que l'enfermetat en si, no? Al final em vaig decidir, vaig fer-me la prova, va sortir positiu, això va ser fa 4 anys. Si he de ser sincero, para mí tomar las pastillas es como cepillarme los dientes, como comer, o sea, es algo normal. Amb la nova medicació ja no vaig tenir cap nou problema, l'he portat perfectament, és senzillament una cosa que he de fer cada matí, però que no té cap tipus d'efecte secundari ni m'ha canviat la meva pauta de vida. Yo creo que antes de recomendarle algo a la gente que recién han diagnosticado, animaría a todo el mundo a que se hiciese la prueba de detección de anticuerpos, porque es muy importante un tratamiento precoz, un diagnóstico precoz. Para la gente que se ha hecho la prueba ya y recientemente le han dado un resultado positivo, sobre todo lo que les diría es que recuerden que son algo más que VIH. Es decir, el VIH no es lo que les va a definir, debería ser algo que incorporan a su vida. Se puede vivir perfectamente con esto. L'important és informar-nos, no? Informar-nos, saber què és el VIH. A partir d'ara és un company de viatge i, per tant, doncs, hem d'estar atents al nostre cos, seguir fent la nostra vida, perquè al cap i a la fi no té per què modificar els nostres hàbits, cuidar-nos, evidentment, però sí que requereix una recol·locació, no? Una mica de la teva vida i saber que, evidentment, que està el VIH amb tu, i que és un company i, per tant, doncs, l'has de conèixer, l'has de superar, l'has de vèncer, però t'acompanyarà la resta de la vida. Molt important que una persona, quan se li doni el diagnòstic, tingui una bona informació. La informació no la pot captar de cants de sirenes que a vegades es troben viatjant per internet i per aquests llocs. La informació només pot venir dels professionals i de les persones que treballen en el món de l'OVH. També és important que pugui trobar-se amb gent que comparteix el virus, que té i que pot d'alguna forma compartir i ajudar, doncs, a normalitzar aquesta situació.